amb el cant de la Senyera arribem al final d'aquest concert tradicional de Sant Esteve de l'Orfeó Català que els ha ofert, que està oferint TV3. Hem viscut moments màgics, moments plens d'emoció a través dels cants de l'Orfeó i tota l'escola coral sota la direcció del mestre Josep Vila i els diferents directors dels cors, també amb la màgia